Hola, em sentiu bé? Sí! Bon dia! Ui, que fluixos esteu, que no acabeu de sortir! Ara! Mireu, el primer que farem avui serà fer silenci perquè hem de sentir una cosa. Jo deixaré el micròfon a terra i escoltarem molt atents, val? Em sentiu bé, eh? Va, doncs mireu, el primer conte que explicarem és un conte d'una nena que es deia Jana. Aquí hi ha algú que es digui Jana? La teva germana es diu Jana? Ostres, quina casualitat! Doncs mira, com la germana d'ell i la teva germana també. Resulta que la Jana, cada dia, quan havia de venir al casal, aquell de Puigcerdà, que venia cada dia de dilluns a divendres, s'havia d'esforçar molt. Perquè mireu, el primer que feia era posar-se la samarreta aquesta vermella de la quitxalla tan xula que porteu. Com és que no la porten tots? Ah, no, la Tarna te l'ha preparat, però l'ha de portar tothom? On és l'Alba? Ja l'he perduda. On és l'Alba? Ha marxat? I la Gemma? Qui és de vosaltres, la Gemma? També ha marxat? Com és que no porten tots la samarreta vermella? Però l'haurien de dur, oi? No la tenen per què portar-la? Bueno, doncs és igual. La Jana, la qüestió és que sí que l'havia de portar i cada dia se la posava. Però llavors preparava la motxilla. I què hi posava la motxilla? Què hi porteu vosaltres a les motxilles? El què? A veure? El posar! Què més? Què més porteu? Aigua! Aigua, molt bé. I quan aneu a la piscina, què porteu? El banyador! El banyador! Pot cridar, que és un micròfon. Està per aquí. La tovallola. La floresta. El gorro, les xancles, totes aquestes coses. Tot, les ulleres, tot. Ho posava tot a la motxilla. I llavors, cada dia, quan arribava al casal, la monitora, que era la Mireia, li preguntava, escolta, Jana, que te n'has recordat d'agafar... Les xancles. Ui, no, me n'he descuidat, ho sento, Mireia. Home, Jana, cada dia t'ho descuides. Però la Mireia, que era molt bona i tenia molta paciència, li deia, no pateixis, que el proper dia segur que te'n recordes. Però a la Jana hi havia una cosa que mai s'oblidava. Sabeu què era? Cada dia triava dos dels seus contes preferits i se'ls guardava una a cada butxaca. Un dia agafava un conte d'aquells que fan riure, sabeu, d'aquells que són d'embolics i fan molt de riure? S'agafava un dels contes i se'l posava a la butxaca esquerra. I després agafava un altre conte. Sabeu d'aquells quan tenim un amic que està trist, que el volem ajudar? Doncs agafava un conte d'aquells que ajuden a fer això i se'l posava a la